Aquestes bosses, fetes de forma artesanal, formen part del projecte Raval Kilòmetre Zero. És una iniciativa a través de la qual es volen generar oportunitats laborals per a persones en risc d'exclusió social i que pretén posar en valor totes aquelles bones pràctiques de sostenibilitat, de consciència social del territori, contractació dins del territori, i això passa per la col·laboració de les diverses entitats que hi treballen, treballar clarament en xarxa, transversalment, i fer servir els recursos que ja disposem. La confecció de les bosses s'ha dut a terme en dues entitats del barri, Estel Tàpia i Dona Colors, però és a la cooperativa Impulsem on s'acaben de serigrafiar i deixar a punt perquè els comerços del barri les utilitzin en la campanya de Nadal. Com les bosses, també es fabriquen a mà llums nadalencs que guarniran comerços i espais del Raval a partir del 3 de desembre. En total, el projecte ha donat formació i feina a 14 persones d'entre 17 i 55 anys. Vaig estar a casa parat, doncs estic aquí fent, treballant, aprenent, i m'agrada. I després econòmicament doncs també ens ajuda. A vegades et pots trobar en una situació que has de demanar ajuda i la veritat és que m'ha anat molt bé, perquè jo sol no em sortia i estic bastant millor que feia un any. Les prop de 15 entitats que participen en el projecte esperen que aquest Nadal sigui un pas endavant per assolir un barri socialment responsable i en què el treball en xarxes esdevingui protagonista.